Benvolguts conciutadans. En aquestes hores fosques que estem vivint... Ja ho pots ben dir que són fosques. No t'enfadis, Oriol. Aviat podré sortir gràcies al Suprem. El Suprem? Creus que no hi ha cap òrgan judicial que no estigui controlat? Bé, mira la part bona. Diuen que t'estàs posant com un llaurín. Ai, Carles, crec que ens vam equivocar. Per què? Què dius? Jo hauria d'estar a Bèlgica menjant musclos i xocolata. El règim m'està matant. Sí, el règim espanyol s'hauria d'eliminar. Bé, com deia, en aquestes hores fosques que vivim hi ha 3 petites llums d'esperança. El dia 21 de desembre les podeu encendre per il·luminar Catalunya. El dia 21 de desembre, Junts per Catalunya. Esquerra Republicana de Catalunya. I la CUP també, cabrons. Il·lumineu la foscor.